han tornat als concerts a Granollers, encara que amb mesures especials. Cues per entrar amb cita prèvia i espais entre taules. No obstant, tothom es mostra satisfet de poder tornar a sentir música en directe. Aquesta vegada ha estat la música de Namina, una jove de Moià que ha presentat el seu tercer disc titulat Ens endurem el vent i que ve acompanyat d'un llibre amb poesies i il·lustracions. Per ella, com per tots els cantants, deixar els escenaris durant el confinament ha estat complicat. Ha sigut terrible no poder estar als escenaris. Doncs és meravellós, la veritat. És que no puc dir-ho d'una altra manera, és meravellós. És el millor que hi ha. Aquest ha estat el primer concert del cicle obert per vacances de Roca Umbert, però abans s'ha fet la primera de les activitats. S'ha inaugurat aquest mural en una de les parets de la mateixa Fàbrica de les Arts. Els seus autors són dos residents de l'Espai d'Arts, Rais i Josep Fernández, que li han posat per títol Esperança. Sentíem que després de tot aquest temps que artísticament ens ha afectat molt, perquè no podíem actuar o treballar de manera de l'espai públic, volíem reflectir-ho, i d'una manera potent, visual, i el que hem fet aquí és un treball també en equip, o entre dos artistes que intenten combinar-se, de fer una proposta que tingui una part de cadascú. Amb aquestes dues activitats, amb aforament limitat, s'ha donat el tret de sortida a l'Obert per Vacances d'aquest any.